començarà servint. L'Sporting, com dèiem, és una cita històrica per Lleida Llista, que juga la seva primera llista, que és qui la controlava. Ara anava a dir, Joan. Vives, compta aquesta bola. Se l'emporta l'Sporting. Magallà es canvia a l'esquerra. Té la rematada i gol. El gol de Joao Almeida amb un contra. Una de les cares noves de l'Sporting. L'assistència de Magallà és... I Almeida cobra el marcador amb aquest 0-1. I una pilota, Joan, no perduda, sinó un llançament que ha aturat les cames dels jugadors de l'Sporting. La contrarèplica, el que dèiem, agafa a l'estic. I va la rematada, atura amb el cas. Martí Serra encara segueix Pérez, falla, l'ha enviat. Ho dèiem, a l'estic, al costat de l'estic, i amb el cas l'ha anat a treure el Martí. Molt ben. Concentració. Sí, sí, és. És espectacular i repeteixo, amb l'escalfament que ha fet, vist altres escalfaments, però el d'avui per mi ha sigut espectacular. Veurem ara a l'Andreu, que és un especialista amb els penals. Prepara Andreu Tomàs el llançament, atura Girau, encara la continuació pel capità, encara Tomàs la rematada, una altra vegada Girau, que s'està convertint en un mur infranquejable, de moment en aquesta primera meitat, però ara powerplay per Lleida, tindrà un 4... Acaba Nolito, encara treballant aquest atac llarg. L'equip portuguès compta la deixada per Nolito i gol. Com ha fabricat la jugada l'Sporting, com ha anat mastegant de mica en mica, com ha anat tocant. Està agradant aquesta segona meitat i aquí veiem una italiana, però curta, amb aquesta passada al mig, guanyant-li l'esquena. Aquí veiem perfectament quan li guanyen a l'esquena i li ha clavat el segon pal. Realment... Una gran jugada col·lectiva de l'Sporting. Ha sigut la primera. Sergi Folguera, 0-2, guanya l'Sporting, fa la primera finta. Encara Folguera, se li va una mica la bola i escombra. Girau s'aixeca per celebrar-ho. El porter portuguès, hi haurà malsons aquesta nit amb Girau. Gairebé silenci al pavelló. Algun xiulet ara, Ivan Olito. El llançament a la tanca, desviat, però recollirà el refús. La seva rematada al ferro. Apel·lem a l'esperit d'Andorra. 4 gols per Vives en aquella final. Llançament, Girau, amb la cama a la llunya. 2-4, Joan, és complicat, eh? Amb un porter en el qual necessites fer alguna cosa més, no? De 3 minuts. I tots els llançaments que fan, doncs pràcticament no arriben ni a porteria. Tots són a... Bloquegen molt amb les cames i els estics, eh? Exacte. Compte... Bon detall de Verona, sortint de la tanca, la passada per Nolito, que aixeca. Era Souto, aixeca i pica, i sentencia pràcticament a minut 22, amb el Lleida buscant-ho, amb el Lleida insistint aquesta passada. Sol Souto, aixeca i pica, i fa el 0-3. És el que passa quan vas a buscar aquests partits, no? Deia a l'Andreu Tomàs, no ens suïcidem, però és el que pot passar si vas a buscar aquest pressing, no? Perquè ells... Menys de 3 minuts perquè acabi aquesta final. Ivan Olito atura Martí Serra. Allunyarà amb l'estic, compte que encara Olito la pot conservar. Arriba com un coet. Souto l'ha aturat Martí Serra. Repetida. Llançament pel mig. Qui ha tocat in extremis. Martí Serra, però encara la... pot conservar, ha enviat el pal, la rematada a Souto. Sí, i aquí se l'ha quedat. Reclamava gol. Sí, és que no es veu bé si... Em sembla que evidentment no entra. Ara ho veurem perfectament. Toca el pal en el refús. I com el Martí la treu ràpidament, però evidentment ja... El llançament al ferro. Encara continua Nunes, se li escapa una mica la bola, aixeca i pica! Quina mare ha tret ara! El seu gol en aquesta final. Pel llançament, refusa Martí Serra, el refús del travesser. El ferro, Toni Pérez. Aplaudeix el públic. Andreu Tomàs, el llançament desviat. I torna, s'ha mogut. Però de repetir. Les seves manies, com tots els porters, quan ja el tens mort, va tocar l'esquena de cada jugador dues vegades. Prova i gol, gol! A la gent, no?
ja ho comença a celebrar la banqueta portuguesa. Però mira, l'únic que no el celebra és el Guirao per aquest gol, eh? El Nolito Rasadà, però ell està enfadat, realment, per aquest gol que no li ha agradat gens ni mica. Alguns seguidors portuguesos, final, victòria de l'Sporting per 1-3 en una final que hem estat comentant, ha dominat amb autoritat, allà s'ha trobat amb un Guirao immens, el porter de l'Sporting. Per entregar aquesta copa al capità Ângelo Guirao, l'hem pogut escoltar, una icona, no diria ja de l'hoquei portuguès, sinó de l'hoquei mundial. Ja al voltant dels seus companys. L'aixeca l'Sporting, campió d'aquesta Copa Continental.